9 pas endavant del Club Futbol Sala Molins 99 per pujar a tercera estatal i aconseguir l'ascens per segona temporada consecutiva. Els molinencs van guanyar per 4-1 contra el Cué, el Sant Vicenç. Els visitants van plantar cara a la primera part, avançant molt la seva línia de pressió. En una bona paret, Àlex Sánchez va guanyar-li l'esquena a la defensa per fer l'1-0. L'equip de l'altra banda del riu Llobregat no es va rendir i va seguir lluitant. De fet, en molts moments no semblaven el Cué de la categoria. Van tenir l'empat en reiterades ocasions que van fallar, però finalment Marc Rodríguez superava a Víctor Sant Martín gràcies a una brillant jugada d'estratègia. Amb 1-1, el Molins també va pressionar amb defensa individual força avançada. El Sant Vicenç es veia obligat a perdre moltes pilotes que acabaven en atacs molinencs. Isaac Osieto recollia l'esfèric al segon pal per posar el 2-1. En aquest moment el partit es va igualar, tot i que el Molins portava la iniciativa. No hi havia un dominador clar al poliesportiu de la Sínia i el local Sergi Areny la va tenir de doble penal. Així es va arribar a la mitja part. La segona part va estar més dominada pel Club Futbol Sala Molins 99. Els homes de Jorge Rubio van marcar el ritme del partit, controlant els contraatacs vicentins i intentant elaborar jugades d'atac amb criteri. Aprofitant una expulsió per doble targeta groga, Rubén García va forar de la porteria rival, fent el gol de la tranquil·litat. Ja amb el Sant Vicenç jugant de 5 a la desesperada, Àlex Sánchez va fer el seu segon gol i el 4-1 amb el qual es va arribar al final del partit. Tres punts més per continuar segons en posició d'ascens. Doncs després del partit del Club Futbol Sala Molins 99 contra el Sant Vicenç, d'una nova victòria, parlem amb l'entrenador Jorge Rubio. Jorge, bona tarda i enhorabona per la victòria. Gràcies, bona tarda. Ha estat un partit que 4-1, però, ostres, ha costat de guanyar, no ha estat fàcil. Sí, ha costat. Aquest equip ja ens va donar molts problemes allà, vam guanyar 3-4, va fer una defensa com avui, però avui ha canviat una mica. Feia molt tancat al darrere, molt tancat, es va costar molt. I avui ha alternat o molt tancat al darrere o a dalt sense cobertura ni res, a dalt individual. I ens ha costat molt. No sé si ha sorprès que surtin a pressionar tan endavant, potser al principi. Sí, perquè m'ha sorprès perquè no ho havíem fet. I em sembla que els partits que l'han anat a veure no ho ha fet mai. Per això m'ha sorprès. Però bueno, tot i així, a nosaltres que ens vinguin a pressionar, en principi ens ha d'anar millor. L'equip al principi li ha costat una miqueta, però després s'ha anat endegant i sobretot la segona part ha estat força superior. Com valores aquesta victòria? Estàs content del nivell que ha mostrat el teu equip? Bueno, aquests partits són molt difícils. També estem jugant contra l'últim de la taula. I això, vulguis que no, implica que costa ficar-te i encara que estiguis apretant tota la setmana, doncs costa una mica. Però tot i així, l'actitud d'avui ha estat bé i ha entrat el partit endavant, que són tres punts importantíssims, i a continuar sumant. El Gavà, que ha guanyat aquesta mateixa tarda, i el Ripollet, que juga demà contra el Mil·lenni, en un partit que compta que no punxin. Bueno, ho veurem. L'important és guanyar nosaltres. Si guanyem nosaltres, qualsevol cosa que facin estarà bé. Si punxem, llavors sí que hem de somiar perquè perdin. Ja per acabar, com encara el teu equip al final de temporada, a nivell de grup, teniu baixes, no, victòries s'aconsegueixen, però quin estat de forma té l'equip? Bueno, ara els tenim a tots. Estima l'Isa, que s'ha fet mal ara, i ja veurem si per la tornada el tindrem. Jo espero que sí, perquè sembla que no ha sigut tan greu com semblava. I ara tenim tota la Setmana Santa, 10 dies per descansar. Espero que puguem tornar amb tothom, amb les piles ben posades, per guanyar el dissabte següent. Molt bé, Jorge, doncs moltes gràcies. A tu, que vagi molt bé.